aquell dia, avui, Això és un forat. Els contes Escolta aquesta cançó. d'en Ritchie. Genial. Salvar el món, primera part. Hola! Ah, m'has espantat! Qui ets tu? I com has aparegut? Ho sento, però per salvar el món t'haig de matar. Com diu? Sí, que el món demà acabarà a no ser que tu moris avui. He estat gairebé 2 anys investigant què causava la fi del món i finalment he descobert que la cadena de conseqüències comença per tu, per tant, si et mato, s'ha acabat el problema. Però, si jo em moro, com sabré que el món s'ha salvat? No ho sabràs. Però jo vull viure. Sí, però no pot ser. Aleshores, tu em mataràs. Si no ho faig jo, demà moriràs d'una forma molt violenta. Un braç el tindràs a una banda, el cap per l'altra i així amb totes les teves parts del cos. Bé, no només tu, sinó tot el món explotarà. M'has convençut. Mata'm! No, ara ja no vull. Ja moriràs demà. Però, si moro, demà morirem tots, oi? Correcte! Però com que m'has dit que vols viure, aprofita el poc temps que et queda, va! Sí? D'acord, gràcies. Ara mateix faré allò que tant desitjo. Bé, ja he espantat aquest humà. Ara toca el següent de la llista. Espero que entengui que aquesta broma la faig a tothom i que demà no s'acabarà pas el món. És la gràcia de venir del futur. I a més, ajudo que s'espavilin a fer allò que no farien mai. En els contes d'en Ritchie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut. Així que aquesta setmana donem suport a Nia Catano. A la descripció d'aquest vídeo trobareu el seu canal. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us he mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge.